Hola, què tal? Molt bona tarda. Més de 6.000 persones han participat a les dues rues de Carnestoltes que Terrassa ha viscut aquest cap de setmana. La comparsa La Romeria dels Sants Ovaris ha guanyat la rua de dissabte i la de l'Escola La Roda, la rua infantil celebrada diumenge. Us ho mostrem en uns moments. Primer, el sumari. Josep Ayuso serà l'alcaldable del PSC a Sabadell. En el procés de votacions celebrat aquest dissabte, Ayuso s'ha imposat amb un 52% dels vots a la candidatura de Marta Ferrés. El Terrassa ha guanyat aquest diumenge per 1-2 al camp de la Gramenet. Amb aquesta victòria, els agarencs es situen amb 46 punts a només 2 dels llocs de play-off d'ascens. El Centre Cultural acollirà dissabte el musical Isabel. Coincidint amb el Dia Internacional de la Dona Treballadora, es podrà veure un muntatge sobre la vida de la primera dona sindicalista catalana. Cap de setmana de Carnestoltes en comparses, disfresses i moltes crítiques al govern del PP. Comencem amb la rua de dissabte, on van participar més de 2.000 persones. Aquest any la comparsa guanyadora protestava contra la nova llei de l'avortament. La Romeria dels Sants Ovaris ha estat la comparsa guanyadora de la Rua de Carnestoltes 2014, amb una proposta centrada en la llei de l'avortament del ministre Alberto Ruiz Gallardón. D'aquesta manera, l'entitat serà l'encarregada d'organitzar la comparsa oficial de l'any que ve i rellevar els planassencs. La rua ha començat a 6:45 de la tarda des de l'estació del Nord. Amb 35 comparses inscrites hi han participat més de 2.000 persones i els carrers de la ciutat s'han omplert de música, disfresses i milers de terrassencs. Com cada any, el recorregut de la rua ha passat pel Raval de Montserrat. Allà, l'alcalde Jordi Ballart ha rebut la comitiva i el pregoner Hito Montoya s'ha dirigit als terrassencs des del balcó de l'Ajuntament. Just després de rebre la clau de la ciutat, la reina del Carnestoltes ha cedit la paraula a un dels seus secretaris per pronunciar un discurs animant els ciutadans de Terrassa a gaudir d'aquests dies de festa. No havíem volgut triar un poble millor que aquest, aquesta ciutat. Alcalde, preciosa aquesta ciutat. Hem vist amb els nostres ulls un tracte a la ciutat molt compromesa amb la seva gent. Aquesta gent molt compromesa amb la sostenibilitat. El veredicte del jurat no s'ha fet públic fins ben entrada la matinada durant el ball de màscares al recinte firal, on s'han lliurat els premis. A banda de la comparsa guanyadora, els altres premiats han estat Amics per sempre en segona posició i La Bombona, que ha quedat tercera. Tot i que el plat fort ja s'ha superat, el Carnestoltes encara no s'ha acabat. Dilluns i dimarts se celebrarà la vetlla de Sa Majestat Anita Botel i el Ball de Vídues, i dimecres de cendra la Rua Mortuòria, que finalitzarà al Parc de Vallparadís amb l'enterrament de la reina i la sardinada popular. I diumenge al matí els més petits, acompanyats dels seus pares, han participat en la rua infantil. La comparsa guanyadora ha estat Els Bitxos de la Roda. El segon premi se l'ha endut l'Escola Nova Electra i el tercer premi ha estat per a l'Escola França, molt reivindicativa amb el català. Aquest diumenge ha estat el torn de la rua infantil. Com cada any, al llarg de tot el matí, la canalla ha recorregut els carrers del centre de Terrassa. En total, 38 comparses i gairebé 4.000 persones han fet possible la festa de les disfresses a la ciutat. Han començat a la Rambla d'Ègara a 11:45 del matí i la rua ha passat pel Portal de Sant Roc, el carrer Major, la plaça Vella, el carrer de l'Església, el carrer Portal Nou, el carrer Baldric, per arribar finalment a la plaça Nova. Allà els esperava el jurat, que després d'una estona de música i balls amb el grup Un Parell de Nassos, ha dictat el veredicte passades les 2 de la tarda. En aquest cas, la guanyadora ha estat la comparsa Els Bitxos de la Roda, un grup d'aquesta escola format per unes 200 persones. Hem treballat moltíssim i la veritat és que sempre està aquesta cosa de que sí que participem i tal. Però, bueno, l'important és participar i estem molt contentes perquè no ens esperàvem el primer. El primer mai ens esperàvem, la veritat. Ha sigut molta feina i estem molt, molt, molt contentes. Som més de 200 persones. O sea, elaboramos el disfraz durante todos los sábados, la carroza, y la participación es buenísima, la gente está súper animada. El segon premi se l'ha endut l'Escola Nova Electra i el tercer premi ha recaigut a l'Escola França. Els guardons han consistit en un lot de regals i llaminadures i en el cas del primer premi s'hi ha afegit un xec regal de 250 euros en productes del Gusi. El primer secretari del PSC, Pere Navarro, ha estat present aquest diumenge als terrenys de la Masia Els Bellots, de Terrassa, on ha participat a l'acte de celebració del Dia d'Andalusia a Catalunya. La Federació d'Entitats Andaluses en Catalunya, el FECAC,
És l'encarregada d'organitzar anualment les activitats d'aquest dia festiu d'Andalusia. Diversos representants polítics, tant de l'àmbit local com català, s'han deixat veure en aquest dia d'Andalusia a Catalunya. Pere Navarro ha volgut remarcar especialment que es tracta d'una festa de convivència. Celebrem la convivència entre els andalusos d'origen, els andalusos doncs, que ja són també catalans i catalanes, amb un dia festiu, insisteixo, de convivència, que és el que en aquest moment és més important al nostre país, la convivència, el futur, les oportunitats. Mentre veiem amb preocupació unes declaracions del president Mas en el que es diu que la partida catalana no juga al món. Ni els problemes dels catalans ni la independència són cap joc. Josep Ayuso serà alcaldable pel PSC a Sabadell després d'imposar-se a Marta Farrés en unes primàries molt ajustades. El candidat oficialista ha obtingut un 52% dels vots, mentre que Farrés ha rebut el suport del 46% dels militants. Josep Ayuso ha estat el guanyador de les eleccions primàries que ha celebrat el PSC de Sabadell aquest dissabte. D'aquesta manera, Ayuso serà l'alcaldable dels socialistes a la ciutat després que Manuel Bustos deixés el càrrec d'alcalde al febrer de l'any passat. En els comicis que ha celebrat el partit aquest cap de setmana, el candidat oficialista s'ha imposat a la candidatura de Marta Farrés, que estava avalada per l'alcalde actual de Sabadell, Joan Carles Sánchez. Ayuso ha obtingut un 52% dels vots, mentre que Farrés ha rebut el suport del 46% de la militància. Un resultat molt ajustat, amb només 50 vots de diferència entre tots dos candidats. Qualsevol acció per que la gent participi, que la gent actuï, que la gent es mogui, és positiva per la democràcia. En aquests moments de desafecció cap a la política, la participació és fonamental per recuperar, per acostar-nos més a la ciutadania, escoltar el que pensen i buscar solucions. Nosaltres ja ens sentim que hem guanyat. És a dir, nosaltres ja hem presentat un projecte que per nosaltres doncs, calia Sabadell. Hem sigut capaços d'aglutinar molta gent entorn a aquest projecte i, per tant, ja és una sensació de vencedors. No? Aquesta és la sensació que ja tenim. La jornada de primàries al PSC ha comptat amb una participació que ha rondat el 32%. El candidat d'Esquerra Republicana de Catalunya a les pròximes eleccions europees, Josep Maria Terricabres, ha visitat aquest dissabte a Terrassa en el marc de la campanya Votar és democràcia. L'acte ha comptat amb la presència de diversos representants polítics de la ciutat, també d'Isaac Albert, candidat d'Esquerra a l'alcaldia de Terrassa, que ha fet de moderador de l'acte. Prèviament a l'activitat de Terricabres amb Esquerra Republicana, el candidat a les eleccions europees també ha participat en un esmorzar-col·loqui organitzat per Òmnium Cultural Terrassa. Educació, cultura i llengua catalana al futur Parlament Europeu ha estat la tertúlia abordada amb Terricabres a Òmnium Cultural. Les obres del quart cinturó entre Olesa i Viladecavalls es podrien reprendre el 2015, així ho ha anunciat el conseller de Territori i Sostenibilitat, Santi Vila. Segons el conseller, el Ministeri de Foment donarà aviat bones notícies. Jo crec que el Ministeri properament ens donarà bones notícies en el tram en què les obres estaven parades i possiblement puguem anticipar aquesta actuació un any respecte al que havíem previst inicialment, per tant que es comenci l'any 15 i no l'any 16. 2. Hi ha consens i estem en fase ja de redacció de projectes en el tram Terrassa-Sabadell. I 3. No hi ha consens i l'hem de buscar en el tram del Vallès Oriental. Més de 300 especialistes s'han trobat aquest dissabte a Terrassa per participar en una jornada estatal sobre el peu diabètic. Una patologia complexa i controvertida on els metges d'atenció primària juguen un paper molt important. Terrassa ha acollit aquest dissabte la segona jornada nacional monogràfica sobre el peu diabètic. Per segon any consecutiu, més de 300 especialistes s'han reunit al vapor universitari convocats per la Societat Espanyola de Ferides. Durant tot el dia s'han fet diverses conferències i tallers perquè tots els professionals sanitaris actualitzessin els seus coneixements sobre la diabetis, que s'ha definit com l'epidèmia del segle XXI. Posar al dia a tot el personal sanitari que està implicat en el que és el tema del peu diabètic, que és un tema molt complex i molt controvertit. Informar-la i sobretot formar-la. És una base molt important per a tot el que és el personal de primària, que nosaltres pensem doncs, que és el punt angular i la pedra de partida per evitar complicacions posteriors. La regidora de Salut, Josefina Soler, ha destacat la rellevància que Terrassa aculli una jornada d'aquestes característiques.
Per nosaltres, en tant que ciutat, a la segona ciutat universitària de Catalunya, és importantíssim, doncs, totes les activitats, totes les jornades que es faci a nivell científic, a nivell d'innovació, que reforci, pues, com us deia, doncs, tota la ciència i la tècnica i la innovació. A Terrassa es calcula que hi ha uns 20.000 diabètics, la meitat dels quals encara no ho saben. La Societat Espanyola de Ferides ha decidit que la ciutat sigui seu anual d'aquesta trobada científica i cada any es tractarà un tema mèdic diferent. No deixem l'àmbit de la salut perquè el càncer de laringe també ha estat present aquest dissabte a Terrassa. Una parada informativa davant de Mútua ha servit per donar a conèixer aquest tipus de càncer minoritari. Aquest dissabte 1 de març s'ha reivindicat el Dia Nacional del Laringectomitzat, impulsada per diverses associacions d'afectats amb càncer de laringe. Una parada informativa davant la Mútua de Terrassa ha servit per donar a conèixer la malaltia a la població i tenir més visibilitat, ja que és un tipus de càncer minoritari que només representa el 5% del total. El Centre de Rehabilitació de Laringectomitzats de Terrassa, amb seu al carrer Salmerón, dona servei a tota la comarca amb una quarantena d'afectats. Sota el lema que el càncer no t'apagui la veu, pretenen informar sobre el perill que representen el tabac i l'alcohol. Busquem que la gent que deixi de fumar, perquè és el més important i la causa més principal del càncer de laringe és el tabac. I la gent que es conscienciï que el tabac és molt dolent i que s'ha de deixar el tabac. Als afectats d'aquest càncer se'ls extirpa la totalitat de la laringe. Això els canvia la manera de respirar, els fa perdre el sentit del gust i l'olfacte i els deixa sense veu. En aquest sentit, l'Associació de Terrassa ofereix suport psicològic als acabats d'operar i classes per rehabilitar la veu. Obrim els esports com cada dilluns en futbol. El Terrassa ha guanyat la Gramenet per 1-2 després de remuntar un primer gol dels locals i fer una bona segona part. Els agarencs se situen amb aquesta victòria a tan sols 2 punts del play-off d'ascens. El Terrassa Futbol Club s'ha situat a només 2 punts dels llocs de play-off després de guanyar aquest diumenge per 1-2 al camp de la Gramenet. Una bona segona part dels de Miqui Carrillo ha permès remuntar el gol dels locals en el primer temps. El partit ja s'ha complicat per al Terrassa en l'escalfament, amb la lesió de Javi González. La inclusió de Juancho en la convocatòria en el darrer moment ha estat clau en el triomf. L'equip terrassenc ha sortit sense intensitat al camp, com si no s'hi jugués res en aquest partit. I la Gramenet ho ha aprofitat per dur la iniciativa sobre el terreny de joc i avançar-se en el marcador. Pau Gené, davant la passivitat agarenca, ha fet l'1-0 als 20 minuts. Carrillo no ha dubtat en fer canvis al descans per activar l'equip. Juancho i Carles Montoro han substituït Jaime i Isaac Maldonado, revolucionant el joc del Terrassa. Després d'una primera acció de Pedro García, que no ha pogut connectar bé amb la pilota, ha arribat l'empat. Només s'havien jugat 3 minuts de la segona meitat, quan Juancho ha aprofitat una assistència de Pedro per batre Juanmi. I en el minut 60 ha arribat l'1-2 en una jugada d'estratègia de falta que ha culminat Gallard. Carrillo no amagava al final del partit que una derrota o un empat podien haver-li costat el lloc a la banqueta. Ja els he dit, jo no sé si serà l'últim partit meu o no. Jo penso que el treball, la intensitat, la tira coses a la cara i ser rotunds és el que a mi em porta a ser entrenador tota la vida. No? I l'equip ho ha vist bé, a sala de descans, ha sortit a per totes, la gent que ha sortit, Montoro i Juancho, han canviat el partit. I bueno, content per la victòria, que no és fàcil guanyar a qualsevol camp. No? Aquest equip rival, la grama, treballa molt, corre molt, té molt de mèrit el que fan i dic que és una victòria molt, molt important. El Terrassa, 6è amb 46 punts, rep diumenge el Vilafranca. Una victòria combinada amb una ensopegada d'Europa i de Cornellà podria conduir de nou els agarencs a la zona de play-off. I en hoquei herba masculí, el Club Egara ha perdut el liderat de la divisió d'honor després de caure per 2-1 al camp del Polo. Després de 10 jornades hi ha un triple empat a la classificació. En quarta posició continua l'Atlètic, que ha empatat amb el Club de Campo en un partit amb final polèmic. El Club Egara ha perdut el liderat de la divisió d'honor masculina d'hoquei després de caure per 2-1 al camp del Polo. Després de 10 jornades, hi ha un triple empat a la classificació a 17 punts entre els barcelonins, primers, els ratllats, segons, i el Club de Campo, tercer. El conjunt de Patricio Quinan arribava a l'Eduardo Dualde amb les importants baixes d'Edi Tubau i del seu especialista en el penal, Pepe Romeu. El Polo ha dominat en el primer temps, però només ha pogut marcar un gol, obra d'Àlex Casasalles als 5 minuts. Egara ha empatat a la represa mitjançant Jordi Clapés,
però Borja Casanovas ha fet el gol de la victòria a 8 minuts per al final. Creo que el resultado justo podría haber sido un empate, sobre todo por la lucha que hemos tenido nosotros, sí, que combatimos el partido y estuvimos a nivel de un equipo grande como es el Polo, pues los jugadores que tienen, la verdad que hacen mucho la diferencia. En quarta posició continua l'Atlètic, que ha vist com el club de Campo li empatava a dos amb el temps complet i en una jugada molt polèmica. Resultat injust perquè els de Roger Pallarols han generat les ocasions suficients per emportar-se la victòria sense haver de patir, sobretot en uns primers 10 minuts on només els ha faltat afinar la punteria. Finalment, Don Prince, punxant una bola, ha aconseguit en el minut 23 l'1-0. Els madrilenys, però, han empatat poc després en un penal córner transformat per l'ex de l'Atlètic, Santi Malgosa. L'Atlètic s'ha tornat avançant al marcador en el minut 54 amb un gran gol de revés de Marcellers. Els de Can Sales, però, han perdonat i ha arribat la jugada polèmica del penal. En ella, Matías Vila ha acabat donant un punt al club de Campo. Tothom ha vist que és una falta fora quart de camp i la saquen a la línia discontínua i, evidentment, doncs, allà hi ha un nostre i pita penal. Diria alguna cosa grossa i no la vull dir perquè ja et dic, és de mèrit nostre no haver sentenciat el partit abans, però doncs, justament aquest rival és un dels que quan perd aquí sempre és pels àrbits. I ara, en canvi, suposo que no hauran dit res. Però vaja, repeteixo, el de mèrit és nostre de no haver sentenciat quan ho hauríem d'haver fet en un partit que durant 70 minuts penso que amb 65 hem sigut absolutament superiors. Aquest proper cap de setmana es disputarà l'última jornada de la primera fase per jugar després la Copa del Rei. I en categoria femenina, l'únic equip que ha aconseguit guanyar ha estat l'Egara. Les noies d'Adrián Loc se situen a un punt del quart classificat després de vèncer el júnior de Sant Cugat. Les noies de l'Atlètic i el Club Deportiu Terrassa han empatat davant la Reial Societat i el Sant Pablo Valdeluz, respectivament. Una victòria i dos empats és el balanç dels equips terrassencs en l'inici de la segona fase a la divisió d'honor femenina d'hoquei. El triomf ha correspost al Club Egara, que ha derrotat 2-1 al júnior, un rival directe en la lluita per entrar en els llocs de play-off pel títol. El conjunt d'Adrián Loc, que continua cinquè, està a només un punt de la quarta posició, que ocupen precisament les santcugatenques. Maria Romagosa ha avançat al júnior en el primer temps, però l'Egara ha reaccionat a la represa i Maria Tost i Anna Comerma han capgirat el marcador. Hemos hecho un trabajo para poder enfrentar esos dos partidos antes de la Copa al máximo nivel y hoy estoy contento con el rendimiento de las chicas. Yo creo que han hecho un buen trabajo, han metido goles para ganar el partido. Hemos remontado una primera parte un poco floja por nuestra parte y la segunda parte hemos jugado muy serio. Per la seva banda, l'Atlètic ha aconseguit un valuós empat a 1 contra el vigent campió de Lliga, la Reial Societat, tot i que li serveix de molt poc per optar a ocupar un dels quatre primers llocs. El conjunt basc ha disposat de nombroses ocasions per golejar en el primer temps. En canvi, l'Atlètic, en la seva primera arribada en perill, ha aconseguit marcar. Ha estat en una gran acció personal de Georgina Tarrés. Txell Grau, amb les seves aturades, ha evitat el gol visitant durant els primers minuts del segon temps. També les d'Oriol Fèlix han pogut fer el segon, però l'argentina Agustina de Villafañe, que s'acaba d'incorporar a la disciplina de Can Sales, ha vist com la portera visitant aturava el seu xut. Al final, la Reial Societat ha obtingut premi a la seva insistència i ha aprofitat un error en defensa de les agarenques per fer l'empat mitjançant Maria Gómez. L'empat amb la Reial, ostres, això és un punt d'or, eh? És el que volíem. Si volem estar al play-off, hem de sumar. I mira, ja tenim el primer punt, jo crec que hem donat una petita sorpresa. Llàstima que ha estat a punt d'aconseguir la victòria, però bueno, la Reial ens ha apretat, evidentment, ens ha fet aquest gol que ve d'una pèrdua, però ens el podia fer d'alguna altra manera. Penso que l'equip ha sabut lluitar fins al final. A la fase per a la permanència, empat a 2 insuficient del Club Deportiu Terrassa davant del Sant Pablo Valdeluz. Raquel Fernández i Chantal Giné han neutralitzat els gols de Cris Lorenzo i Bego García. El conjunt de les Pedritxes continua ocupant la quarta posició, que el conduiria al descens de categoria. Isabel Vilà i Pujol va néixer a Calonge el 1843 i va morir a Sabadell 53 anys després. Republicana i lluitadora, està considerada la primera sindicalista catalana per la seva reivindicació de la jornada de 5 hores per als menors de 13 anys. Ara ens podem apropar a la seva vida a través d'un musical. El podrem veure el 8 de març al Centre Cultural.
El pròxim dia 8 i coincidint amb el Dia Internacional de la Dona Treballadora, el Centre Cultural acollirà un musical sobre la vida de la primera dona sindicalista catalana, Isabel Vila. A partir del descobriment del polític Francesc Ferrer, el també polític i filòleg Antoni Strubel ha dramatitzat la història d'aquesta lluitadora republicana que va aconseguir rebaixar la jornada laboral dels infants a 5 hores i la primera dona en dirigir una escola a Sabadell. Els historiadors ens diuen que està molt bé l'ambientació de l'obra. Pensa que hi ha escenes en fàbriques de suro, hi ha escenes de combat a la Bisbal, hi ha escenes d'amor. Diguem, hem creat tot un relat basant-nos en la seva vida i el seu període. Jo simplement ho he plasmat en una obra de teatral que després s'ha convertit en musical i diguem, la meva aportació és d'assegurar que la memòria històrica catalana i el teatre català se'n beneficiïn de l'extraordinària figura d'Isabel Vila. El musical dirigit per Quim Planella compta amb una vintena d'actors encapçalats per Iris Vilà, Marta Prieto i Carlos Gramaje. També compta amb la participació del terrassenc Carles Benson. Hi ha persones que tenim aquest enfocament dels personatges des de la veu lírica i altres que no, però funciona. Realment aquesta transversalitat li dona molt d'interès. És musical també perquè hi ha text que explicar. Si només fos cantat, doncs potser seria més difícil de seguir perquè passen moltes coses. L'espectacle ha tingut molt bona acollida en poblacions de Girona, en la terra d'on és originària la protagonista i on gairebé l'obra s'ha convertit en un fenomen social. Ara Isabel, amb música d'Antoni Mas, es pot veure a Terrassa el pròxim dissabte i el dia 23 a Sabadell. Doncs amb aquesta interessant proposta escènica arribem al final de l'edició tarda de l'informatiu. Com sempre, gràcies per ser-hi un dia més i ja sabeu, més notícies al terrassadigital.cat i a les xarxes socials de Canal Terrassa Vallès. Fins demà, que vagi molt bé.